Pues ara nosaltres ens anem a Catarroja, un reportatge que farem. Ja sabeu que este programa està viu i nosaltres sempre estem en el moment. En este cas eren uns premis. Mirem. La Mancomunitat de l'Horta Sud ha celebrat amb èxit l'acte de lliurament de la primera edició dels Premis Joves Punters de l'Horta Sud, un reconeixement i impuls per a la creació d'ocupació, especialment juvenil, per a generar riquesa i progrés. És un orgull, primer, que aquests primers premis se facin a un teatre auditori de Catarroja, a Catarroja. És un orgull que la Mancomunitat aposte per incentivar els joves emprenedors, perquè això és fonamental, i és un orgull també que els premiats, els primers premis, en aquest cas també han sigut a una iniciativa de catarrotxins. Estem donant suport amb iniciatives com, per exemple, Empren Catarroja, a joves també emprenedors, i pensem que Catarroja és un poble on, a més, tenim la gran virtut de tindre el suport administratiu i formatiu perquè moltes persones se puguen formar a Catarroja i siguin futurs professionals de primer nivell. Per exemple, el Centre Integral de Catarroja està apostant moltíssim per a la formació professional d'energies renovables, justament un sector econòmic que pensem que de cara al futur pot ser que creï moltíssima ocupació. Per tant, Catarroja crec que ha d'estar ahí, ser una ciutat capdavantera, puntera en la formació i sobretot en ajudar a que aquelles persones que vulguin emprendre una iniciativa per a crear una xicoteta empresa o una gran empresa tinguin tot el suport administratiu, econòmic, ajudes també per aconseguir crèdits en entitats bancàries, i per tant jo crec que no sols és una tasca de cada un dels municipis, de les administracions autonòmiques, sinó també una tasca, com ho estem demostrant, a nivell de la unió de diversos pobles, dels 20 pobles de la Mancomunitat de l'Horta Sud. Dar la enhorabuena a los premiados en primer lugar, ¿no? Y a la Mancomunidad del Horta Sud. Yo creo que el papel dinamizador de la Mancomunidad del Horta Sud en este tipo de iniciativas y en general en la dinamización de la economía comarcal, el apoyo a las empresas, se viene demostrando. Desde la Generalitat estamos poniendo a disposición de los territorios todas aquellas iniciativas, también desde el punto de vista de las políticas activas de empleo, para que puedan dar ese apoyo, ¿no?, directo a través de estas políticas a los emprendedores, especialmente a los jóvenes. Nos preocupa, nos ha preocupado y nos sigue preocupando los altos niveles de desempleo juvenil. Más de 2.000 jóvenes han salido del desempleo en este último periodo, pero el autoempleo también es una oportunidad que no hay que demonizar, que además hay que apoyar con ayudas desde la Generalitat, pero también, y nos lo piden los emprendedores, los autónomos, esa ayuda técnica, ¿no?, que hemos visto como en los agradecimientos de estos nuevos emprendedores, ese apoyo de las personas, de los profesionales, es fundamental para que esa viabilidad de los proyectos pues sea apoyada y sea un éxito y se les pueda dar una oportunidad de futuro, que es lo que pretendemos. Bien, pues efectivamente la formación para el empleo es la formación a la que tenemos a disposición todos los trabajadores, las trabajadoras. Se lleva, para que os hagáis una idea, más de la mitad del presupuesto de las políticas activas de empleo. Las personas que trabajan, los autónomos, las autónomas, también se enfrentan a nuevos retos que el mercado les exige, y todo eso se tiene que combatir o se debe de resolver a través de la formación. No solo debemos entender que las personas nos formamos al inicio con esa formación reglada, sino que debemos interiorizar que la formación es lo que nos va a dar esas capacidades, ¿no?, y esas competencias que cada día más son cada día más cambiantes y que nos van a exigir las empresas, nuestro propio negocio. Por eso yo reivindico, ¿no?, que pongan el foco en esa formación, que es gratuita y que se hace a través de los servicios públicos de empleo, no solo para las personas desempleadas, sino también para las personas ocupadas y empleadas, porque nuestro nivel de formación en muchos casos es bueno, pero también tenemos un volumen de personas que están en el desempleo que con formación podrían tener una oportunidad que ahora no tienen. En el Teatre Auditori de Catarroja i davant representants de la vida pública i privada de la comarca, s'han destacat i premiat tres negocis de joves emprenedors de l'Horta Sud. Ens han premiat, ens han oferit el guardó per al primer premi de joves emprenedors de l'Horta Sud, i han premiat, pues, la innovació de la fabricació de les nostres bicicletes elèctriques personalitzades. Estem molt contents, molt agraïts, perquè
fa falta aquest impuls, aquesta ajuda per a poder continuar lluitant en aquest sector que també és molt difícil. És difícil en qualsevol empresa, en qualsevol projecte, però en aquest que va en evolució, que tens des de fora tanta competència, doncs fer un lloc sempre s'agraeix una ajuda, no? de la Mancomunitat, en aquest cas, que ens està ajudant des del primer moment molt. Pues durem, no arriba l'any i mig, i bé, i contents, ja et dic, que és tot, som, com hem dit en el curs, som pare de quatre fills i som emprendedors per naturalesa, no? I lluitadors. Així que pues, este any i mig que està costant, però que anem veient la llum i que la gent se va interessant més i confia més en els nostres productes. Des de fa 9 mesos he començat a donar classes de repàs en Massanassa, en un local, i per altra banda també estic fent un projecte d'internet a nivell de YouTube, web, en el que espero continuar creixent i finalment la idea és vendre un llibre que estic preparant per a ser llegit pels pares i això és l'objectiu. Molt bé, la veritat que jo vaig conèixer la Mancomunitat de casualitat, perquè anava buscant informació al voltant de les ajudes que donen des de la Generalitat. Vaig tocar a un parell de llocs, els que em van contestar era la Mancomunitat de Torrent, i Andrés, que és un dels tècnics que treballa allí, des del primer moment em va assessorar molt bé i la veritat que em va ajudar en lo de l'ajuda de la Generalitat, i també amb el premi, em va informar de que existia el premi, que és la primera vegada que es fa, aleshores per això tal vegada no es coneixia tant i Andrés em va avisar i molt bé. El president de la Mancomunitat ha tancat l'acte reconeixent la iniciativa emprenedora dels joves. Estamos aquí porque nuestra comarca es una comarca emprendedora, una comarca que tiene futuro, una comarca que tiene muchísimos jóvenes con capacidad, que levantan la persiana todos los días, que tienen ideas, que tienen proyectos, que los llevan a cabo a pesar del esfuerzo. Y bueno, la Mancomunidad tiene que estar con ellos, ayudándoles, impulsándoles y especialmente colaborando en hacer posible que su idea sea una realidad, ¿no? Y por tanto tuvimos la idea de poner en marcha los premios Jovens Punters, que son unos premios para ayudar a los emprendedores a poder levantar la persiana de la idea de negocio para crear empleo, para generar oportunidades, y por tanto yo creo que hoy es un día muy importante para nuestra comunidad, para nuestra Mancomunitat, que demuestra el compromiso de los 20 municipios de esta comarca del Horta Sud con los emprendedores, con los jóvenes y especialmente con el empleo, porque es donde tenemos que estar. L'acte ha conclòs amb la convocatòria de la segona edició dels Premis.